El cicle de concerts del Festival de Pollença va començar ahir i ho va fer d'una manera molt especial. I cantes un tros en directe. L'exguitarrista de l'extint grup Antonio Font, Joan Miquel Oliver, va presentar el seu nou disc, Pegasus. Es tracta d'una excepció dins el festival, ja que normalment es dedica exclusivament a la música clàssica i al flamenc. La única cosa que surt un poc de la normal és el que haguem duit amb Joan Miquel Oliver per obrir aquest concert d'avui que comença la festa de Pollença. O sigui, no, que és que s'està dins del festival, però que hagi permès per festes, no? La resta del programa està tot entorn de la música clàssica i el flamenc, que ja és un clàssic dins del festival, no? Pegasus és el seu tercer treball en solitari, però el primer des de la dissolució d'Antònia Font. Amb aquest concert es va donar el sus a l'edició número 54 del Festival de Pollença. Fins al pròxim 22 d'agost, artistes de la talla Duta Lemper o Estrella Morente passaran pel convent de Santo Domingo. Però a part de la música, l'altre gran protagonista del festival és l'exposició Performance Força de Gravetat d'Àstrid Colomà. L'obra ha estat creada expressament per exhibir-se a l'església del Roser i el resultat no va deixar indiferent a ningú. Impressionant del tot, sí, ha estat molt impactant, m'ha agradat moltíssim. Hi ha trossos que m'han agradat i trossos que no. Supos que no tothom està preparat per entendre aquestes coses. El Festival de Pollença no ha fet més que començar i el pròxim a passar pel claustre de Santo Domingo serà el pianista mundialment reconegut, Fasil Say. Serà el dissabte que ve a les 10 del vespre.